Sempre recordem a tots i a totes, a darrere em sentiu? Ens van molt bé a tots i a totes i que ens posen al dia de tots els actes. De groc es vesteix la terra, de groc el nostre dolor, de groc les muntanyes i serres, de groc tanques i balcons. Són testimonis silents dels nostres 9 presoners.